No hi ha futur, fem-lo. La darrera setmana vam conèixer una nova mort sota la custòdia de la policia que va copsar de nou l'atenció de la societat catalana i la nostra en particular. En aquest cas es tractava d'una mort al CIES de la Zona Franca i sota custòdia de la Policia Nacional. Aramis Manoukian, Alik, ciutadà armeni, va estar 12 dies empresonat al centre d'estrangers de la Zona Franca i va morir el dia 3 de desembre. La versió oficial de la policia ens deia que l'home de 32 anys es va suïcidar. Tanmateix, testimonis del centre van afirmar que una altra versió, que van sentir crits, que hi va haver una confrontació amb la policia i que després van portar l'Alik a una cel·la d'aïllament on finalment va morir. Els advocats de la plataforma Tanquem els CIES van fer la petició expressa de prendre mesures cautelars per evitar l'obstrucció de la investigació i explícitament van demanar que s'acordés la declaració de diversos reclusos del centre que havien estat testimonis d'aquesta agressió policial. Tanmateix, aquests dos testimonis van ser deportats als seus països per part de la delegació del govern espanyol i per la brigada d'estrangeria del cos de policia. Hi ha hagut diverses manifestacions. Aquest dissabte va haver una manifestació convocada també per la plataforma Tanquem els CIES, entre d'altres, per protestar per la mort de l'Alik i per la situació que es dona en aquests centres d'internament d'estrangers. De fet, aquesta plataforma Tanquem els CIES porta anys demanant el tancament de tots aquests centres per incompliments clars dels drets humans. Parlem ara amb un membre d'aquesta plataforma que ens podrà explicar una mica com va anar la manifestació, en quina situació es troba el procés per la mort de l'Alik i una mica quines seran les següents passes a donar. Bona nit, Mireia. Bona nit. Bona nit. Com estàs? Bé. Gràcies per atendre la nostra trucada. Gràcies a vosaltres per preocupar-vos per aquest tipus de coses. Bé, és preocupant. Sí, en primer lloc, potser aclarir, no sé si tots els nostres oients tenen clar que és un centre d'internament, perquè... Em sembla molt bé començar per aquí. Sí, no? Per què està sota custòdia policial? Bé, molt senzill i molt breu. Un centre d'internament és una institució de privació de llibertat que forma part de tot un engranatge europeu de deportació de persones sense papers. D'acord? A nivell de l'estat espanyol, perquè aquests centres d'internament depenen de l'estat espanyol, diguéssim que un dels conflictes que des de Tanquem els CIES i des d'altres plataformes s'ha denunciat contínuament és que no hi ha un reglament que reguli l'estància dels interns i que garanteixi drets d'aquests. Per tant, això fa que el cos responsable de la gestió d'aquests centres d'internament sigui la Policia Nacional. És a dir, a dins del centre d'internament no hi ha, com podríem trobar en una presó, funcionaris de presons, educadors socials i gent especialitzada per atendre les persones que hi ha dins, sinó que hi ha Policia Nacional i l'empresa de neteja i l'empresa de cuina. I prou. I un metge que hi va 2-3 cops a la setmana. Crec que actualment tenen assistència sanitària diària, però això és bastant nou, també. Llavors, per això es parla de que aquesta mort és una mort més sota custòdia policial. Clar. Perquè, diguéssim, que la gestió d'aquest centre està sota la Policia Nacional. Com molt bé deies, el passat 3 de desembre va morir un ciutadà armeni amb nom de Pila Alik, però que es deia Aramis Manoukian, i una mica, com també deies, la Policia Nacional va donar la versió de suïcidi, però sembla que alguns testimonis i el fet que hi hagin passat altres tipus de morts i de vulneracions de drets a dins ens fa pensar la possibilitat de que les coses no anessin així. Un dels conflictes dels centres d'internament aquí a l'estat espanyol i el centre d'internament de la Zona Franca és un clàssic, és que es deporta els testimonis de tal manera que no hi ha forma legal, no hi ha forma de provar quines han sigut les circumstàncies de les determinades vulneracions de drets i en aquest cas de la mort de l'Alik. I així va ser, de fet. Aquests testimonis van ser deportats sense tenir present aquesta petició que s'havia fet. Sí. D'acord.
Una de les reivindicacions de la plataforma de Tanquem els CIES, nosaltres, el nostre lema és senzill i simple. El tancament d'aquest tipus d'institucions per ser institucions per si mateixes opaques i de vulneracions de drets, perquè són institucions que no tenen una regulació, que no permeten l'entrada d'organitzacions a dins i que no permeten mecanismes de control, diguéssim, dels fets que hi passen a dins. Però, a part, una de les altres reivindicacions clàssiques de Tanquem els CIES i de moltes altres organitzacions és que puguin haver-hi mecanismes de control i mecanismes efectius de rebre comptes del que està passant a dins. No? I això no passa, com bé es pot comprovar en aquest cas i en d'altres casos que han passat anteriorment, perquè fa just al gener de fa 2 anys va haver-hi una altra mort i va passar el mateix. No? Es van deportar testimonis i encara és hora de que es pugui portar els responsables davant d'un jutge. No? Aquesta situació d'opacitat i també de desconeixença, perquè, per exemple, això, no? Tenim un centre d'internament d'estrangers que realment, quan hi passes a prop, es veu clar, no?, el que és, però no sé si sabem que en tenim un aquí a la Zona Franca i que és una presó, pràcticament. Sí, de fet, abans de 2006, si no vaig errada, el centre d'internament estava al centre de la ciutat, al sòtanus de la comissaria de la Verneda, de la comissaria de Policia Nacional. A partir de 2006 es canvia la ubicació del centre i se'l posa a l'actual polígon de la Zona Franca. Això comporta certs canvis en termes d'infraestructura i perquè el lloc és gran, està més acondicionat i de més, però alhora comporta diguéssim que els mecanismes de privació de llibertat es fan molt més efectius, és a dir, és una presó en termes efectius, és un espai on totes les portes són automàtiques, on la gent no pot sortir, etc. No? D'alguna manera, la tecnologia del tancament o la privació de llibertat es millora, no? Es tecnifica. I a part, és molt curiós la ubicació, com molt bé tu deies, per saber que hi has de passar. La Zona Franca no seria, el polígon de la Zona Franca no seria un lloc on la gent hi passi. És un lloc que només hi vas si vas a treballar allà, no? O si tens alguna cosa a fer-hi. O sigui que, d'altra banda, una altra cosa que s'aconsegueix amb aquest canvi d'ubicació és amagar el centre d'internament i amagar als ulls de la ciutadania el tancar gent per una falta administrativa com és no tenir papers. Però no només això, la planificació estava ben feta per mala sort nostra, i és que, a més, el centre d'internament està al costat de l'aeroport del Prat. Vull dir que es facilita les deportacions de manera silenciosa i sense que la ciutadania les vegi. Amagar fins i tot el mecanisme, perquè com bé has començat explicant què és un centre d'internament d'estrangers i quin és el mecanisme per al qual es pot deportar amb una persona, això és quelcom que segur que per molta gent és desconegut. Sabem que és una falta no tenir papers, però no sabem que es gestiona i es vehicula per aquests centres. I encara menys sabem que aquests centres són ben bé assimilables a una presó i, a més, el personal que hi està al càrrec és Policia Nacional. Sí, de fet, no només no se sap, i des de Tanquem els CIES i des d'altres plataformes, una de les primeres feines que es van fer va ser la feina de sensibilització, d'això està existint. Tenim aquest tipus de centres aquí, això existeixen, i no només això, sinó que a més el mecanisme de demanar comptes és complicat. Vull dir, això depèn de l'Estat espanyol, depèn del Ministeri d'Interior, i a més, si no saps que existeix i a més ben bé no saps o no se sap o és lluny l'organisme que gestiona això, encara fa molt més complicat el fet de gestionar d'alguna manera, no? I si a més hi sumem aquesta opacitat i hi sumem aquesta falta de mecanismes efectius per demanar responsabilitats i per rebre comptes, la veritat és que el resultat és autènticament dramàtic. No és ni la primera mort ni la primera vulneració de drets. Per nosaltres és
complicadíssim, tot i que per temes de visites i per temes d'estar allà, el que nosaltres diguem el vigilar el vigilant, no? Perquè al final, per molt que sigui el cos de Policia Nacional, que sigui un cos de seguretat de l'Estat, si no hi ha cap mecanisme de rebre comptes, al final la vulneració de drets està servida, no? Per tant, la tasca aquesta de vigilar el vigilant es fa complicadíssima quan no pots entrar, quan no pots demanar comptes d'una manera judicialment establerta i efectiva, perquè mecanismes judicials hi són, però l'altra cosa és que funcionin, no? I, per tant, la tasca és complicadíssima per nosaltres i per la gent que està dins, que és totalment desprotegida. Fixem-nos que si ja l'entitat és d'entrada opaca, com es fa perquè en el moment en el que tu se't vulnera un dret com a intern, com es fa per denunciar-ho? No? Si ja parteixes d'un espai en el que els drets o la garantia d'aquests drets és complicada. A més, hem de tenir en compte que molta de la gent que està dins del centre d'internament no domina bé l'idioma. Per tant, la comunicació és complicada. I ja en aquest sentit, ja que traiem el tema de com garantir drets, el govern espanyol està a punt de treure un reglament, perquè és una altra de les clàssiques reivindicacions. La nostra és directament el tancament, però sí que hi ha hagut altres xarxes que són vigents i estan fent molta feina de demanar un reglament que reguli aquests centres. Un marc, com a mínim, un marc regulador que pugui garantir aquests drets i aquesta transparència. Exacte. Doncs bé, el govern espanyol està preparant un reglament, està previst que surti aquest final d'any o a principis de l'any que ve, en el que es regula els centres d'internament. El que passa que han tret la proposta de reglament que s'ha fet arribar a entitats i de més, que s'ha de dir, i s'ha de dir ben alt, que les entitats poc han pogut fer al respecte, és a dir, que no se'ls hi ha permès tampoc la possibilitat de canviar o de valorar algunes coses, sinó que simplement se'ls hi ha passat la proposta sense voluntat de gaire diàleg, no? A part, doncs, aquest reglament, amb la voluntat de regular, d'alguna manera, sota el nostre punt de vista, empitjora les coses, perquè hi ha moltes mesures que fan que, sota el nostre punt de vista, empitjorar les coses. Alguna com que diu que perquè no poden entrar organitzacions a dins del centre d'internament. Efectivament. Llavors, ells s'agafen això i diuen, molt bé, doncs ara seran les organitzacions o seran empreses externalitzades qui gestioni aquests centres d'internament. Això que es podria llegir de manera de dir, ostres, les organitzacions de drets humans podran arribar a gestionar aquest espai, és molt pervers, perquè tu garanteixes que siguin les organitzacions qui gestioni això, però quin tipus d'organitzacions? Estàs obrint la porta a la privatització de la gestió d'aquests centres, un model com el nord-americà. Efectivament. I ja no només estaríem parlant de la gestió, sinó que si és un espai de privació de llibertat, necessites forces de seguretat. I si tu estàs privatitzant la gestió d'això, també estàs privatitzant, obrint la porta a privatitzar aquestes forces de seguretat. I aquestes forces de seguretat normalment van armades. Per tant, també estàs obrint la porta a que l'entrada d'armes sota gent que no està, diguéssim, treballant per l'Estat. Efectivament. Per tant, encara obres més la porta a la vulneració de drets i, sobretot, a la falta de mecanismes de rebre comptes. Perquè a una força de seguretat de l'Estat em pot costar molt portar-lo davant d'un jutge, però al final és un treballador públic. Però a una empresa privada la cosa encara es complica més. Bé, sí, està clar. A més, amb aquesta nova llei de seguretat privada que li dona més competències als vigilants i, a més, tenint en compte que quan està gestionat per cossos de l'Estat o quan els cossos de l'Estat intervenen, ja sigui en el CIES de la Zona Franca, al carrer Aurora o a la comissaria de les Corts, ja trobem una carència de debat ètic. Si ho porten forces privades, bé, les empreses el debat ètic no el tenen molt per la mà. Llavors, realment la situació s'agreuja més que no pas solucionar res, aquest reglament, no? I aquesta nova llei. Sí, a més, té d'altres detalls que a nosaltres ens fan esfereir realment. Té detalls com consolida el model policial i no un possible model garantista dels centres d'internament, limita el tema de les visites i familiars, etc. Llavors, aquest reglament que tant s'ha reclamat, valgui la redundància, des de xarxes de drets humans i entitats, acaba sent
una arma de doble fil que el govern es posa la medalla de dir, no, guaita, sí, fins ara ho he fet malament, estic regulant aquest tipus d'espais, però es posa la medalla posant sobre la taula un reglament que empitjora moltíssim els mecanismes de control, la possible entrada d'organitzacions i, sobretot, els drets dels interns. No? En termes de seguretat és un drama el paper de la societat civil perquè hauria de tenir, o sigui, teòricament la societat civil ha de ser un òrgan que assenyali falta de drets, vulneracions de drets i opacitats i que l'Estat no les senti com un atac, sinó que incorpori per poc a poc millorar la gestió de la seguretat. I això de cap manera, no? El govern entén que cada cop que assenyales una vulneració de drets l'estàs atacant i que, per tant, ha d'amagar allò que ha passat, no? Quan una democràcia sana hauria de tenir no només mecanismes de control, sinó hauria de tenir la possibilitat de revisar-se i hauria ja no només de poder tenir gent que assenyali vulneracions de drets, sinó que hauria de garantir que aquesta gent pogués assenyalar vulneracions de drets i que aquests assenyalaments fossin, diguéssim, portats davant d'un jutge. No? Clar. I bé, la veritat és que no només no és així, sinó que dia a dia les organitzacions de drets humans, i tanquem els CIES en concret, ens hem d'inventar 10.000 parafernàlies per poder entrar a llocs com els CIES, per poder denunciar, etc. Una feina realment dura i de dia a dia i d'activisme esgotant. Abans d'acabar, et voldria preguntar per la convocatòria d'aquest dissabte, com ho vas veure, com va anar, i també per quins són els passos que es poden o es seguiran o es podrien seguir per esclarir responsabilitats en la mort d'aquest ciutadà armeni. Bé, a veure, hi van haver 2 convocatòries, una el 9 de desembre, que va ser que també, que va estar convocada per Tanquem els CIES i per d'altres col·lectius, també pel col·lectiu de persones armènies, que la veritat és que a Catalunya és bastant fort, i va anar molt bé. La veritat és que va anar molt bé, va venir gent, es va anar a Sant Jaume, va anar molt bé dintre de lo molt bé que poden anar aquestes coses, no? Que al final són un drama. Aquest dissabte, dia 14, hi va tornar a haver una convocatòria, que també va ser bastant multitudinària, i era una convocatòria més enfocada a la demanda de regularització i a la demanda de drets per les persones sense papers, però que evidentment s'emmarcava també en aquesta denúncia de la mort de l'Alik. No? I a partir d'aquí, què farem? Què es pot fer, vaja? Què es pot fer? Quin marge tenim? En primer lloc farem el que podrem, que no és poc. En segon lloc, nosaltres no deixarem de demanar mecanismes, o sigui, de demanar una investigació dels fets, tot i que som conscients que s'han de portar els testimonis, la majoria d'ells, tot i que som conscients que ens costarà, però creiem que és clau demanar aquesta investigació. En segon moment, i en segon lloc, continuarem visibilitzant al carrer el CIE i aquesta vulneració en concret. I en tercer lloc, nosaltres el que estem intentant, tot i que no et puc donar més informació ni de la que tenim ni dels acords que hem pres, perquè la veritat és que els fets van molt ràpids i l'administració té molts recursos, però nosaltres els tenim limitats i sobretot tenim informació limitada i això ens dificulta moltíssim el poder generar estratègies, diguéssim, polítiques sòlides, no? Perquè quan et falta informació no tens... una mica et falta una part, però nosaltres, i ja t'ho dic ara, que anunciem mobilitzacions properes i anunciem visibilitzacions del centre i anunciem exigències d'investigació i espero que anunciem a portar davant d'un jutge els responsables. I tant que sí. Nosaltres des d'aquí ens en vam fer ressò d'aquestes manifestacions, tant la del 9 com del 14. Continuarem seguint la vostra acció i aquestes accions i mobilitzacions i bé, us emplacem a que pugueu venir aquí a l'estudi i puguem tractar el tema en comptes de 12-14 minuts amb 30 o 35 minuts i ens ho pugueu explicar millor i amb més profunditat quines coses també podem fer nosaltres. Moltes gràcies, Mireia Bahí de Tanquem els CIES, avui No hi ha futur. Fins la pròxima. Bona nit. No hi ha futur, cada dimarts de 9 a 11 de la nit.